La passada enrere. Compte que la pot recuperar Luisito, l'error de la defensa. Luisito encara, Diego, Luisito, gol, Luisito, gol, Luisito, gol, Luisito, gol, Luisito, gol, Luisito, gol, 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 xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uru! Gol de l'Uru! Gol de l'Uruguaixo! La passada enrere de l'Espanyol, s'equivoca la defensa i apareix el depredador, apareix Luisito, apareix l'Uruguaixo, que amb l'exterior, veient que venia Diego López, li fa nyac i barraca de Luisito, que no marca, que està en crisi, que està fotut, doncs mengeu i calleu, gol de l'Uruguaixo, gol del Barça, al minut 5 de la segona part, Espanyol 0, Barça... La passada pel mig per Messi, se l'orienta Messi, continua Leo, ui Leo, al balcó Leo, continua Leo, la passada per Rakitic, al xut, gol, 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 xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol de Rakitic, gol d'Ivan Rakitic, jugada descomunal de Leo Messi que arrossega mig espanyol pendent d'ell i veu que apareix el croat per la seva esquerra i li diu té Ivan barraca d'Ivan Rakitic, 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 Rakitic. La princesa Ivan Rakitic marca el segon, marca el de la tranquil·litat, gol importantíssim a Cornellà al Prat, gol per seguir aspirant a la Lliga, per seguir sent líder de la primera divisió. Al minut 32 de la segona part, Espanyol 0, Barça 2. Com fa una setmana al Bernabéu... Messi continua, dale Lío, la centrada amb la dreta per Luisito, la pilota queda per allà mig morta, retall de Luisito, gol! Gol, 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 xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol de xau gol, gol de xau gol, gol de l'Uruguaixo, gol de la ballarina uruguaixa, gol de la ballarina uruguaixa, que torna a ballar i que torna a fer la classe que ha fet la seva filla avui segurament, i torna a celebrar, i va, i errada d'Aron, i ell era allà per recuperar la pilota, per fer-se Diego i fer la barraca. Gol del Barça, gol de l'Uru, gol del Barça, gol de l'Uru, gol del Barça, gol de l'Uruguaixo, 0-3 del Barça, un estadi dels grans de nou que passa per la pedra, el Barça dels grans estadis a la Lliga, el Barça que vol guanyar la Lliga, el Barça que està ben viu, recta final perquè això s'acabi, minut 87 de partit, Espanyol 0, Barça 3.